Dones, arbres i poesia és un projecte que neix a l'Institut de Premià de Mar gràcies a la iniciativa de la professora Margalida Capellà i el suport de tota la comunitat educativa i de l'alumnat. Dones, arbres i poesia uneix el coneixement dels arbres, l'estudi de la llengua i la poesia des d'una visió femenina. Són les dones que escriuen sobre els arbres, les que s'emocionen, les que imaginen, les que lluiten i s'empoderen, les que es fan natura i respiren aigua i verd. Més de 125 poetes, generosament, han col·laborat en aquest projecte amb les seves poesies. També hi ha col·laborat l'artista plàstic Joan Pasqual, amb les precioses pintures, portades de les diferents rutes que els alumnes podran fer pels jardins de l'Institut i els dibuixos a tinta xinesa que il·lustraran el llibre. També hi ha col·laborat la crítica literària Anna Ruiz Mestres, que ens ha escrit un meravellós epíleg on destria les característiques que uneixen els diferents poemes. Agrair especialment la col·laboració imprescindible de la poeta Montse Asens, que ens ha unit i ens ha impulsat. On guarden la memòria els arbres? Saber de tu és una incògnita que s'arrela al paladar amb bes calent i bressa la cridòria dels mots que es couen dins un tupí a la llar de foc del temps. Nodreja el vers a ple, aquesta màgia encisadora que brolla del silenci dels arbres. On s'oculten els seus mots? Els escolto sense percebre'ls. Montse Asens.